I la recollida d'escombraries havia generat alguns problemes a l'entorn del Mercat de la Mercè, Nou Barris. El problema és que el contenidor on es llença i compacten els residus genera males olors. Ara l'Ajuntament ha trobat una solució, ha canviat la ubicació d'aquest recipient i ha donat l'ordre perquè els residus es treguin per dins del mercat. La compactadora del Mercat de la Mercè no ha estat el que s'esperava. De l'interior del compartiment surten les males olors, causades per les restes de matèria orgànica. Una pudor que ensumen diàriament els vianants del passeig de Fabra i Puig. Llevamos muchos años con este tema e incluso yo creo que es contraproducente tener una cosa de estas en la vía pública por el mal olor que hace. En els darrers anys s'han buscat diverses solucions al problema. La que tenia més suport era la de soterrar el contenidor amb la construcció del pàrquing de Fabra i Puig, però no hi va haver pressupost. Finalment, veïns i Ajuntament han acordat un sistema que evitarà les molèsties. La compactadora s'ha situat de moment al carril bus, mentre es defineix un nou emplaçament tancat a l'equipament. Finalment durem l'obra amb dues fases. La compactadora s'ha posat al carril bus, que en aquest cas no era el millor, i a partir d'aquí es trauria les restes, els residus per dintre d'un carreró dintre el mercat. Amb la reubicació del contenidor dins el mercat, l'antiga plataforma de la compactadora es convertirà en un espai per als vianants i per càrrega i descàrrega.